L'arxiu fotogràfic del Museu Marítim disposa de poques fotografies en què apareguin dones fent feines relacionades amb el mar, tot i ser les que normalment s'encarregaven de vendre el peix, arreglar les xarxes o enllaunar. Per això el museu vol augmentar el seu fons i fa una crida en què demana imatges tan antigues com actuals de dones treballant a la mar. Sobretot va molt dirigida a les pròpies dones que treballen o que viuen de la mar i que tenen fotografies seves o de familiars, no tant a institucions, perquè una mica l'objectiu és fornir el nostre arxiu fotogràfic amb imatges. No localitzar les imatges que poden tenir altres arxius, sinó doncs, poder anar augmentant el nostre. Qui vulgui enviar fotografies ho pot fer per correu electrònic. Es fa uns documents de, bueno, de donació, amb la, hi ha una sessió de drets, que això ja va en el mateix document, que s'assigna, se m'envia a mi en aquest cas, perquè com a responsable de l'arxiu fotogràfic, i això ja s'incorpora dins de les col·leccions del museu, com a fons patrimonial del museu. El Museu Marítim va ser conscient d'aquesta absència femenina arran del projecte Dona amb la mar, a través del qual ha reflexionat al voltant de com s'explica el mar i com es fa el discurs narratiu en relació amb la dona. Amb el material recollit es muntarà una exposició el proper mes de març.